Enguany es complís el 80 aniversari de la revolta militar que va donar lloc a la Guerra Civil i pensem que és un bon moment per tal de canviar la tendència a l'oblit que ha patit el Masora durant molts anys i iniciar una línia d'acostament i de reconciliació. Per això eh, volem iniciar contactes amb altres institucions, com per exemple la Jaume I, amb la qual ja hem encetat una línia de recerca que ens permeta conèixer què va passar en el Masora des dels anys 30 fins al final de la dictadura.